Hola, Menorca. El primer nadó de l'any 2021 ha nascut aquesta matinada a les 6 hores 31 minuts a l'Hospital Mateu Orfila. El nouvingut és el segon fill d'una parella de l'O, na Paqui Camps Pellicer i en Dani Barroso Serra, que ja tenen una filla de 3 anys que es diu Neus. Xavi Barroso Camps és el primer menorquí de l'any i el primer que ha nascut en un hospital públic de Balears. Ha donat un pes de 3 quilos 26 grams. El part s'esperava per demà dia 2 de gener, però s'ha avançat un dia. La parella va celebrar Cap d'Any en família. Na Paqui, a la 1 de la matinada, es va posar de part i van partir cap a l'hospital. En Dani Barroso Serra arriba al món al mateix temps que cauen els primers raigs de llum damunt els nous camins que ha d'emprendre la humanitat. Enhorabona a la família.